Hola, molt bon dia, soc Maria Lluïsa Renau, soc regidora de Joventut i així estic en Jesús, ell és del grup Positiva i anem a presentar el SIAP Almassora. Què és el SIAP? És el Servei d'Informació i Assessorament Psicològic per a Joves, que anem a posar-lo en marxa aquest mes de març, el dia concretament el dia 14, ara Jesús es contarà més, i és un servei gratuït per a joves de 12 a 30 anys. En què consisteix? Són assessoraments individuals, i també ara ens contarà Jesús, grupals, també poden ser assessoraments grupals. Tindrà lloc els dimarts per la vesprada al Casal Jove, com he dit, està dirigida, és assessorament per a joves, i tindrà lloc al Casal Jove. I ara Jesús ens contarà més sobre aquest projecte. Efectivament, el SIAP Almassora naix en el propòsit d'orientar i donar suport als joves d'Almassora en la seva resolució de dubtes, preguntes o problemàtiques que puguen tindre. Precisament, avui en dia, avui veiem en els estudis que es publiquen per l'Institut Valencià de la Joventut i altres organismes de referència com el 73% dels joves de la nostra comunitat s'han sentit estrès, s'han sentit ansietat, depressió. Per tant, des de la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament d'Almassora es presta suport a aquestes persones joves en un servei d'informació i assessorament. Cal destacar que aquest servei no és un procés psicològic que se preste, encara que estigui prestat per psicòlegs col·legiats, en aquest cas de Positiva, com una associació especialitzada en psicologia i benestar, sinó té com a punt de partida el suport en aquelles situacions que poden viure els joves de la ciutat, però un primer també punt d'encontre i connexió en altres recursos i serveis que pugui tenir l'Ajuntament, com serveis socials i altres recursos públics i privats, en els que comptem també la col·laboració per treballar en xarxa i al fi i al cap donar un servei íntegre per a que les persones se senten en un entorn amè i proper. Per això a partir del 14 de març iniciarem aquest servei en el Casal Jove d'Almassora, per a que tant les persones joves o pares, mares que vulguin acudir a aquest servei en companyia d'ells se senten en un ambient distès i puguem formular els dubtes, preguntes per a donar la solució. Pues molt bé, moltes gràcies, Jesús. Jo simplement donar-te les gràcies per la iniciativa de posar el SIAP en Almassora. Com hem dit, serà els dimarts per la vesprada, a partir del 14 de març, allí al Casal Jove. Volem ser com un punt d'inici, un inici per a que vinguin els joves i que tinguin assessorament psicològic en un primer moment per un grup d'experts i psicòlegs com és el grup Positiva. Doncs animem a que ens visiten al Casal Jove. Moltes gràcies i molt bon dia.